La Marisa Aparicio ha assumit la presidència de l'Associació de Comerciants de la Dreta de l'Eixample, Cor Eixample. Després de ser associada i més endavant vocal, ara lidera una etapa nova de l'entitat. Vaig començar per fer junta nova, o sigui, amb tot l'agraïment a la junta antiga. De fet, els hi fem un petit homenatge aquest mes de desembre, perquè no seria res Cor Eixample sense l'ajuda dels anteriors nostres. Han fet molt i molt amb els escassos recursos que han comptat a vegades, no? Per tant, agraïment total. Però entenc que és diferent la presidència del Cor Eixample i m'hi envoltant de gent que cobreix les carències que jo particularment tinc quant al tema informàtic, el tema de les redes socials, tot això. Llavors hem contractat una agència de comunicació, ens està fent la pàgina nova i estem posant-nos una mica al dia. Aquesta forma d'entendre el negoci, més vinculada a les noves tecnologies, és per ella un dels principals reptes per als comerciants en l'actualitat. El comerç està sortint endavant amb molta feina. Tenen escassos mitjans i tampoc tenen el temps suficient per posar-s'hi a reciclar-se d'alguna forma, no? I creuen en les redes socials i creuen en tot això, però el que els dona avui per menjar és el dia a dia, la tasca molt per treure-se el barret d'allà. Trobar un local més gran i accessible és un dels objectius prioritaris per a la nova Junta de Cor Eixample. Amb això esperen poder donar més i millor servei.